Segona jornada d'Escrable Escolar Valencià d'Elx. 98 alumnes s'han enfrontat durant 4 rondes en una intensa matinal d'Escrable on les paraules han sigut el nexe d'unió i d'integració. A les primeres taules s'han vist partides molt igualades, però molt aferrissades i no exentes de moltíssima emoció. L'IES Maruenda de Prats del Pinós ha aportat una novetat: les animadores de l'Escrable. També ens hem tornat a retrobar amb alumnes que ja van participar fa 2 anys, quan eren a primer i segon de l'ESO. També agraïm de tot cor l'ajuda que ens han prestat els professors amb l'eina fonamental per arbitrar, el diccionari Leximods, diccionari en línia per iPhone i per Android. I tots s'han endut un record d'aquest 6è campionat d'Escrable Escolar Valencià. Molt bé, doncs vas endur un premi, una medalla preciosa del dia de avui. I per elles també amb el seu suport tot el campionat. Tercer lloc, Sara i Sandra, de l'IES Sixto Marco. Segon lloc, Marc i Víctor, de l'IES Maruenda de Prats. I les primeres classificades, Sara i Jade, de l'IES Maruenda de Prats. Felicitats a tots els campions, a tots els participants, i ens veiem la temporada que ve pel 7è campionat.